són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Accident. Ah, el correu, per fi! Em pensava que li havia passat alguna cosa. No, sempre té romp el bec, si li sembla. I a més, amb aquest vent se'm posen les plomes de punta. Ah! No fa falta que sigui tan desagradable. Aquí té el correu. Ah, i per cert, no se'n vagi. Falta una carta encara. Ni somiar-ho, me'n vaig ara mateix. No pot, ha d'esperar-se. D'acord, però només 5 minuts. El meu temps és or i vaig amb retard. Ja es pot saber de qui és la famosa carta? Del professor Aristòtil. Vaja, de la seva excel·lència. Caurà al riu! La carta! Agafa la carta! No pots sentir-te! La carta! Va, agafa-la! Allà, allà! I ara, Encara no veig res de res. la carta de la seva excel·lència retarda. Me'n vaig. No, un moment. De debò? I qui m'ho impedirà? Com s'atreveix a tirar-me la carta als nassos? Però què m'està dient? Ah, segur que la tenia amagada. S'ha acabat. No li permeto que... Socors! Ajuda! Mariner a l'aigua! Infinit! Estàs bé?
Però què passa aquí? Ha caigut a l'aigua, prop de la roca. L'hem de salvar. Déu meu, com ho farem? Es pot saber què mira? Vostè podria... Oh, de cap manera! El deure em crida. Però és l'únic que pot baixar fins allà. Jo no penso suïcidar-me. Sisplau, l'infinit està en perill. Oh, això canvia les coses. Vinga, què espera? Escolti, no m'atabali, d'acord? Que s'aparti tothom. Som-hi! Ai! Oh, excusi'm. Oh, sisplau, ràpid. Calma. A veure, res per aquí, res per aquí. Què? N'estàs segur? No veig absolutament res. Ho ha aconseguit! Sí, el què? Doncs rescatar l'infinit, que no ho ha vist. Com? Clar que ho he vist. A mi no se m'escapa res. Quasi bé. M'ofego. A veure com es troba. S'han passat molta aigua. No reacciona. Oh, és inútil. Senyor Carter, està bé l'infinit. No hi ha el més mínim dubte. Què ha passat? Visca! És viu! És viu! És viu, iupi! Què? Com? No se n'adona? L'infinit està salvat! Doncs clar, nena, què et pensaves? Visca! Visca! No entenc què pot haver passat. Però si haurien de ser aquí fa hores. Oh, gairebé les 8. I se suposa que el rellotge hauria de sonar cada hora.
Ja n'hi ha prou de bestieses. Torna a la feina ara mateix. Pirates, tresors, bajanades. Confio que la influència de la meva neboda no t'hagi afectat. Oh. Això és massa! Un barret pirata en un cap ple de serradures. El que s'ha de veure. Els que trobaràs dins, tindràs 2 nous amics. Quan entris ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs, de números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres.